Aviam, l'Elefant Blau, amb la seva fundació, és un grup bastant ampli. Inclús et diria que periodistes que avui estan a importants mitjans van ser claus a l'hora de fundar l'Elefant Blau. Sí és cert que gent com l'Agustí, com el Jordi Moix, com el Jan Laporta van estar a l'acte fundacional. Avui dius estan dividits. Bé, jo diria que han emprès camins diferents. El més lamentable i més trist és el cas del Jordi Moix. Tu pots canviar de pluma, pots canviar de cotxe, inclús pots canviar de dona, però de sentiments, la persona que canvia de sentiments mal fons té. I en Jordi Moix és una persona que ha canviat de sentiments. Vull dir, un home que era anti-Núñez, avui està en un sistema nuñista. Un home que era cruifista, avui és anticruifista. Un home que era guardiolista, avui és anti-guardiola. Vull dir, bueno, això et demostra qui és el personatge i quins són els sentiments que té. Aviam, jo crec que ha estat induït per el clan Sandro, que eren amics. El Jan el tilde de traïdor, però jo crec que no. Ens va enganyar, vull dir, estava de submarí amb nosaltres i passava informació i bé, al final està vivint del mòmio de ser directiu del Barça.